Després del gran curs dut a terme aquesta temporada, el CB Valls ja treballa per conformar la plantilla de la propera un any més a la Lliga EVA. El primer en arribar serà l'escorta català format als Estats Units Diamond Onuka, que serà presentat aquest dimarts pel club blanquirroig. Onuka arribarà al Joan Avallar després de dues temporades a la St. Cloud State University de Minnesota, on aquest darrer any ha anotat 6 punts i ha agafat més de 4 rebots de mitjana. Abans de fer el salt als Estats Units, el nou jugador ballenc va militar les categories inferiors del Barça i el Joventut, a més de la selecció espanyola.